en principi, evidentment nosaltres com estem en l'oposició, el que ens toca és un poc ficar el dit en la llaga on hi ha una manca de serveis o el servei no és de la qualitat que esperem. Aleshores, per exemple, per als nostres ciutadans tenim un tema en el tema de la biblioteca municipal que ni els horaris ni l'espai que tenim ara actualment en la Casa de Cultura són, diguem, és que es mereixen els ciutadans i ciutadanes de Puçol. Aleshores, la pregunta seria quan pensen canviar la biblioteca a l'espai jove. En quant a l'ecoparc, per exemple, també m'agradaria preguntar-li al regidor del Partit Popular què es pensa fer, si mancomunar-lo o té que ser la gestió, va continuar la gestió municipal, i dir-li que el servei de retirada de residus no funciona correctament. Per què? Perquè jo soc usuari de l'ecoparc i n'hi ha gent que va i aleshores el personal que està allà t'informa no, tira-la en el contenidor tal, no? Depèn del que dugues, però hi ha contenidors que estan, diguem, de gom a gom. I aleshores, no, doncs tira-la en l'altre del costat. És a dir, no funciona correctament, sí, això sol passar. Hi ha contenidors que estan plens i que aleshores no, diguem que la seva substitució no és la correcta, no? El període no és el correcte. Després també, segons la informació que tenim en el bloc Coalició Compromís, sols hi ha una persona amb carnet de conduir de xòfer de camió. Això vol dir que quan aquesta persona que té el carnet no està de baixa, aleshores no pot funcionar el camió en normalitat, segons tenim entès. I aleshores el que caldria seria que més d'un empleat de la Comissió de Serveis tinguera aquest carnet i que quan tinguera que ocupar fer aquesta tasca, que durant aquest temps, si és una setmana o uns dies, li se donarà aquesta categoria de xòfer perquè pareix ser que el personal que no vol ocupar una plaça que no té la plaça això perquè no està en la seva nòmina. La grua municipal, tenim una grua municipal que és de l'Ajuntament, però tenim entès que la té pràcticament Tenelec. I quan cal fer un servei per part de l'Ajuntament, com per exemple la poda d'arbres, aleshores ve un xòfer de Tenelec que mentre el personal de l'Ajuntament realitza aquesta tasca, ell després passa una factura per les hores d'aquest xòfer. I després el manteniment de l'enllumenat elèctric, tenim entès, si no s'ha canviat també, que és Tenelec el que està fent-ho però que no està adjudicat de manera oficial. Jo penso que aquests tipus d'assumptes caldria solucionar-los ja per part de l'Ajuntament. Però el bé de tots, no tenim absolutament res en contra de Tenelec i desitjaríem que, si és una empresa del poble, millor que millor, però seria això. I després en la casa del carrer Sant Miquel, del museu, a veure què és el que pensa l'Ajuntament fer en un futur proper.